Per posicionar-se en nom del grup popular té la paraula el diputat senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats, honorable conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació. Permeti'm, per començar la meva intervenció i el posicionament del grup parlamentari del Partit Popular, començar felicitant el senyor Mòdol, perquè aquesta expressió de que un diputat d'Esquerra Republicana està en perfecta sintonia amb allò que un conseller d'Esquerra Republicana diu, escolti'm, donats els antecedents, crec que és un noticiable, novedós i fins i tot està quasi bé per celebrar-ho. Parlem del tema que ens porta avui la moció aquí, que no és ni més ni menys que la possibilitat o no que el finançament del servei públic d'audiovisual, perquè de fet la llei de la Corporació Catalana fa referència a ràdio i televisió, no només a televisió com fa referència la moció que es presenta. En aquest sentit crec que val la pena fer una breu pinzellada de quin és el panorama de la televisió i la ràdio tant a nivell estatal com a nivell català. I en aquest sentit, a nivell estatal, la televisió és de sobres conegut, hi ha un operador públic, tot i que tingui diversos programes, hi ha 4 operadors privats, per tant, hi ha una certa situació que es podria qualificar de competència. En canvi, a Catalunya tenim un operador públic, un operador privat. Aquest operador privat també molt petit, per dir-ho d'alguna manera, ha nascut de forma recent i, per tant, no hi ha aquesta situació de competència o de competitivitat que hi pot haver a nivell estatal. A nivell de ràdio, els panorames són bastant similars, tant a nivell d'estat com a nivell de Catalunya. I en aquest sentit, permeti'm també recordar que a nivell d'estat, Ràdio Nacional d'Espanya, no emet publicitat, cosa que sí fa Catalunya Ràdio, insisteixo, en un marc de competència i que almenys nosaltres considerem que això en aquest moment actual s'hauria de replantejar. Però en conjunt, creiem que el panorama audiovisual és un panorama que, sobretot degut a les innovacions tecnològiques que s'introdueixen, és un panorama que canvia molt ràpidament. I precisament per aquest motiu hem de començar negant la major, que és allò que la moció que se'ns proposa comença dient. Cal consagrar el sistema de finançament mixt. Miri, precisament en un panorama canviant, nosaltres no considerem que s'hagi de consagrar res, sinó que davant d'aquest panorama canviant el que hem de fer és possibilitar els canvis en el sistema públic audiovisual i, per tant, també en el sistema de finançament del sistema públic audiovisual per tal d'adaptar-nos a aquests canvis que es poden i que ineludiblement es van produint per motius tecnològics. Per tant, aquesta, d'alguna manera, és la nostra posició. Però, de totes maneres, també permeti'm recordar-li que quan estem parlant o quan s'ha començat a parlar a nivell d'estat de reduir la publicitat, no han sigut pioners en això. Jo vull recordar que els pioners en parlar de reduir la publicitat i en adoptar mesures per reduir la publicitat en els mitjans públics va ser precisament aquest govern tripartit. Va ser precisament un director general, el senyor Joan Majó, no nomenat precisament per als grups de l'oposició, sinó pel govern tripartit, amb el vistiplau de qui aleshores tenia la responsabilitat en mitjans de comunicació, que era el conseller primer, senyor Josep Bargalló, precisament del seu mateix grup parlamentari. Per això començava la meva intervenció felicitant-los per l'acord o per la sintonia que ara tenen grup parlamentari i govern, perquè aquesta sintonia no es reprodueix amb la del primer govern actual, que quin conseller opinava que calia tendir a la reducció de la publicitat en els mitjans públics. I nosaltres considerem que si bé en televisió i fruit del panorama potser s'ha de mantenir aquest finançament mixt, però insisteixo, no consagrar-lo, mantenir-lo, sí que considerem que a nivell de ràdio segurament hem de tendir a reduir-lo, fins i tot a eliminar-lo en un plaç de temps raonable. Hi ha una esmena, jo sincerament crec que de l'esmena que ha presentat Convergència i Unió no valdrà la pena comentar-la perquè em dóna la impressió que no serà acceptada per qui presenta la moció, però sí que vull parlar del tercer punt,
que serà incorporat segurament fruit de l'esmena que presenten els grups que donen suport al govern. És potenciar Sant Cugat, és donar suport a la programació en català de Sant Cugat, és fer de Sant Cugat un centre de producció de Catalunya, d'Espanya, del món. Ja hi ha acords d'aquest Parlament en aquest sentit, ja hi estem absolutament d'acord, però faig dues consideracions molt breus, senyor president. Escolti'm, qui està desmantellant ja Sant Cugat és un govern del Partit Socialista. És el govern amic, no ho oblidin això, és el govern amic, primera qüestió. Segona qüestió, els demanaria que la mateixa sensibilitat, com ja els he dit altres vegades, que la mateixa sensibilitat que tenen pel pluralisme lingüístic de ràdio i televisió espanyola la tinguessin també pel pluralisme lingüístic dels mitjans de comunicació de la Generalitat. I acabo, senyor president, anunciant l'abstenció del nostre grup als punts números 1 i 2 de la moció, precisament perquè, com deia el senyor Freixanet, aquells que no volen que es toqui res són els conservadors. I en aquest sentit em dóna la impressió que Esquerra Republicana és conservadora i el Partit Popular el que volem és ser progressistes en aquesta matèria. Gràcies, senyor president, senyors i senyors diputats. Gràcies, senyor diputat.